Com ja és habitual en aquesta diada, Sant Jordi fa omplir el firal d'Olot que com a protagonistes eren les ja clàssiques parades d'entitats, llibres i flors. L'olor de roses i a paper es notava a l'ambient i entre la gent que omplia l'espai tot passejant mirant les diferents ofertes que oferien els col·lectius. Aquest any, com ja passa darrerament a parts del clàssic top vendes d'autors reconeguts i sobretot de Gabriel García Márquez, que recentment ens va deixar. La venda de llibres es diversifiquen, i les novetats d'escriptors locals i de cada cop més nombroses editorials independents amb un ventall de suggeriment per tota mena de gustos. Tots han vingut aquí al Sant Jordi d'Olot doncs per mostrar una mica els llibres que mostrem cada any a la Fira Liberis Liber de Besalú. El nostre objectiu sempre ha estat doncs, que la gent conegui aquests llibres increïbles que fan les petites editorials. I bé, l'efecte doncs, és ben bé com a Besalú. La gent doncs, bastant impressionada doncs, d'aquests títols meravellosos, d'aquests segells editorials que moltes vegades no arriben a les llibreries i realment doncs, encuriosides i preguntant doncs, sobre títols molt diversos, des d'assaig, novel·la, el que vulguis, no? Aquí us faig una petita mostra, si voleu, d'alguns dels llibres que la gent ha mostrat més interès. Un és un que podríem dir ja que és un petit best-seller aquí a Catalunya, podríem dir que és una mena d'assaig del Valero San Martí. És un text absolutament gamberro que posa a la picota certs tòpics de la nostra terra. Llavors també hi ha un llibre que també és interessantíssim, és de Desiara, que és una editorial que té un catàleg exquisit, que recupera textos del passat, i aquesta és una novel·la eròtica de l'època victoriana, doncs que també té doncs, la seva acceptació bastant alta. Aquest també és un llibre que està funcionant molt bé, és La Peixera, de l'editorial Periscopi, del Maiol de Gràcia Clotet. És un llibre ambientat en Barcelona, una atmosfera de terror doncs, que realment la gent queda bastant aclaparada. I finalment també m'agradaria mostrar-vos El viatge a l'illa dels pingüins. És el llibre que va guanyar el premi Liberis Liber de l'any passat. I bé, és una aventura increïble, amb uns salts temporals també increïbles, que bé, segur que farà les delícies dels lectors. Alguns racons de la ciutat es feien recitals i diferents activitats com els nens i nens del Cor de Maria davant de l'església de Sant Esteve, que recitaven diferents poemes. Porto tancat en un cofre de plata tots els cinc llibres que trobo pel món. Al mig del firal, la Jessica Mallado presentava el seu nou disc, Gotes d'Agua, amb cançons amb l'inconfusible estil propi d'aquesta artista olotina i que el dia 14 de juny es podrà gaudir a la sala del Turín d'Olot. Gotes d'Agua.